Molt bon dia a tots, tots i totes. Molt sap greu la demora, com bé sabeu. Ara mateix se celebrava la comissió informativa i just fa uns minuts que aquesta mateixa comissió informativa ha aprovat el projecte de desdoblament de la carretera de Llucmajor a Campos per unanimitat de tots els grups polítics d'aquesta casa o en representació en aquesta casa, dit per unanimitat. Es tracta d'un projecte que considerem que és necessari per Mallorca i que a més forma part dels acords de governabilitat que varen firmar ara fa dos anys els partits que integram l'equip de govern del Consell de Mallorca. Es tracta, com sabeu, d'una via que té un alt índex de sinistralitat, és a dir, per gran nombre de vehicles que hi passen i sobretot per gran nombre o número d'entrades a finques i de camins rurals que la travessen. És a dir, que amb aquesta nova carretera volen guanyar sobretot en seguretat, no? En seguretat adreçada sobretot als mallorquins i les mallorquines que viuen a dins de la comarca del Migjorn, no? Per tant, la màxima i absoluta prioritat de la reforma d'aquesta carretera, evidentment, és, per tant, la seguretat. Però millorar la seguretat no ha de ser sinònim de destruir moltes quarterades de territori. I per això el projecte que presentam se suma entre el que és la millora de la seguretat i també la protecció de l'entorn. És a dir, es deixen d'afectar 190.000 metres quadrats menys o manco de territori respecte en el projecte que hi havia en aquesta casa l'any 2013 i 60.000 metres quadrats menys d'asfalt, que equival a lo que són 7 camps de futbol menys d'asfalt. El Consell de Mallorca ha encarregat una enquesta per conèixer el que és l'acceptació i l'estat d'opinió de la ciutadania de Mallorca sobre aquest projecte. S'han fet 1.000 entrevistes telefòniques entre el 20 i el dia 27 de març, el 60% de les quals se van fer a la comarca del Migjorn i el 40% restant a la resta de l'illa. El resultat d'aquesta enquesta és absolutament concloent. La població ens dona suport perquè tirem endavant el projecte de desdoblament. El 49% considera la carretera entre bastant i molt insegura. Només el 31,9% que la considera bastant o molt segura. El 71,8% creu que és necessari millorar aquesta carretera. El 73% dona suport en el projecte de desdoblament del Consell de Mallorca. Amb una paraula es diuen intentam o creiem que feim un projecte o que intentem dur un projecte endavant amb un màxim o el manco amb un gran suport a nivell social. Doncs la paraula a la consellera responsable de Territori i Infraestructures, Mercedes Garrido, que vos donarà més informació sobre el mateix projecte, tant del projecte com també del calendari com de les passes que seguirem a partir d'ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Bé, moltes gràcies a tots. Com vordes, president, han comanat una enquesta per veure quin era el nivell d'acceptació de la carretera, perquè a pesar de que jo opino una cosa, i és que les eleccions són la millor enquesta que podem fer, i el Partit Socialista va anar a les eleccions dient que faria aquest desdoblament i que seria un desdoblament que minvaria molt l'impacte territorial del que havia plantejat el Partit Popular, i a pesar de que després aquest desdoblament va anar dins els acords pel canvi que varen signar en el Consell de Mallorca, a pesar de tot això, i a la vista, perquè vivim a la mateixa Mallorca que viu tothom, i a la vista de que hi havia un arbor discordants, coneixem, som conscients de que els ecologistes són una gran veu discordant en aquest sentit, volien saber quin era en concret i damunt aquesta carretera el grau d'acceptació que hi havia per part dels mallorquins. No únicament el grau d'acceptació que hi havia per part dels residents de la zona del Migjorn de Silla, que és cap allà on va dirigir de la carretera, sinó tots els mallorquins.
i de l'anàlisi de l'enquesta, que és una enquesta seriosa i feta amb molt de seny, amb 1.000 entrevistes, que és un número d'entrevistes significatiu per ser la població de Silla de Mallorca, és a dir, si la comparam amb la població d'Espanya no, però en Silla de Mallorca és una enquesta amb un número d'entrevistes molt significatiu. El que això ens diu és que el suport que té la carretera no és únicament a la comarca del Migjorn. La comarca del Migjorn té un suport més elevat que a la resta de Mallorca, precisament perquè és la comarca que l'utilitza i era algo que coneixíem, però bueno, hem intentat poder sortir, poder tenir aquest coneixement per part de tot de la població. L'enquesta a la que feien referència, a part de tot aquest suport social en el projecte, també vam intentar veure què pretenien o què entenien els ciutadans que havia de fer una carretera, què era que la carretera havia de tenir cap a ells. I la principal preocupació per part de tots és la seguretat. I això és el que mou el projecte de la carretera del desdoblament de la carretera Camp-Port-Llucmajor, la seguretat. La seguretat en aquest cas, en el juliol del 2015, vam implantar una sèrie de mesures extraordinàries perquè la sinistralitat greu en resultat de mort en aquesta carretera era elevada, era molt elevada, i se varen implantar mesures de seguretat per intentar evitar aquesta sinistralitat en el seu conjunt, però sobretot per intentar evitar la sinistralitat greu i molt greu en resultat de mort a la carretera. Gràcies a Déu, des del 2015 únicament hi ha hagut un accident en resultat de mort a la carretera i va ser per problemes de salut del propi conductor. Únicament hi ha hagut un accident en resultat de mort. Però no vol dir que la sinistralitat de la carretera s'hagi reduït de manera absoluta. Per tant, també vull contestar afirmacions que se fan des de distintes bandes en quant a que la carretera no té sinistralitat. La carretera manté una sinistralitat molt alta, però no manté una sinistralitat en resultat de mort. La diferència és aquesta, però manté una sinistralitat molt alta. De la xarxa de vies no desdoblades de tota Silla de Mallorca, és a dir, totes les carreteres que no són una autopista o un desdoblament com és la carretera de Manacor, és la segona amb més tràfic de tota Silla de Mallorca. Des de la rotonda, de quan acaba l'autopista, fins a Campos, fins a l'entrada de Campos, és la segona carretera, un tram de 10 quilòmetres, que té un tràfic anual, de mitja anual, de 22.000 vehicles i que ens posa tràfic en els mesos d'estiu que superen els 30.000 vehicles. Únicament hi ha una via que supera a la carretera Camp-Port-Llucmajor i és la d'Andratx. Per tant, enteníem que tant la configuració de la via, és a dir, el traçat de la via, en les entrades i sortides que té de finques, i no entrades i sortides de finques que hi van un dia de tant en quant, sinó allà on hi ha població resident. Hi ha una gran població resident, sobretot a la zona del terme municipal de Llucmajor, resident diàriament en aquella zona. En zones de conreu, per tant, també amb vehicles pesats i tractors que anaven entrant i sortint. Per tant, estressat de la via, en les entrades i sortides, la configuració d'aquest traçat, més la densitat de la via, altament densificada, des del 2015 fins al 2016, una carretera amb 20.000 vehicles en el 2015 de mitja ha passat a 22.000 vehicles de mitja. I són números redons, és a dir, després tenen picos, però bueno, són números redons. Per tant, amb això el que enteníem és que hem de primar la seguretat, però primant la seguretat no deixem mai de banda que també hem de protegir el nostre territori. I estem davant d'una carretera desdoblada que ocupa territori, perquè una carretera ocupa territori i hem de dir les coses en el seu nom. Ocupa territori, però aquesta carretera desdoblada ocupa el mínim territori que pot ocupar una carretera desdoblada. Perquè hi ha una gran diferència entre la carretera que se va posar en el 2013 i la carretera que avui hem aprovat. I és que la carretera que se va posar en el 2013, l'actual, l'utilitzava durant l'obra
per fer el desvior de sobre. Per tant, l'actual se mantenia tal qual. I de vora se feien els quatre carrils i una via de servei, perquè després l'actual se faria servir com a via de servei. La gran diferència amb aquest projecte és que de veres això és un desdoblament. Això sí és un desdoblament, perquè s'agafa la carretera actual i de vora se fan dos carrils menys. Això és un desdoblament, per molt que qualcú vulgui vestir d'autopista, autovia o que li doni la gana. Això és un desdoblament. La velocitat de la via serà de 100 km per hora. Per tant, també configura el nom que li donam en aquesta via. No té vies de serveis, com tenia estressat que se va exposar en el 2013, sinó que el que té són camins de serveis. Les vies de serveis és una carretera normal, un carril d'anada, un carril de tornada. Això és una via de servei. I en tenim, perquè la veiem, a les distintes, a la via connectora, per exemple, tenim vies de servei. Aquí fem camins de serveis. El camí de servei que s'utilitza, o el seu objectiu és utilitzar-lo únicament per entrar i sortir de les finques, és de 5 metres d'amplada. És el mínim que se pot passar. Dos camions no passen junts per 5 metres d'amplada. Per tant, un dels dos s'haurà d'aturar. No és objectiu que passin camions pel camí de servei, també. Els camions han de passar per el tronc de la carretera, que per això se fa d'aquesta manera. Per tant, hem conjugat això, hem intentat conjugar això, hem intentat conjugar la seguretat per una banda i la major defensa o menor ocupació del territori, sempre dient i sempre posant per davant que parlant d'una carretera, que parlant d'una infraestructura. I per tenir carreteres segures necessitem fer-les damunt del territori, perquè per l'aire no hi van, per ara. Com que no hi van, necessitem poder-les desplegar dins el territori. En som major, ser impossible. Aquest ha estat l'objectiu. I crec que ha estat un objectiu ratificat per tots els partits que conformen el Consell de Mallorca, perquè ha tingut un suport unànim per part de tots els partits polítics. Ha tingut un suport unànim, perquè per part dels partits més de la dreta, com el Partit Popular, els Ciutadans, que exigien que la carretera se fes ràpid, el que ens han dit avui és que han tardat molt en fer-la, poden compartir amb ells aquesta afirmació, és a dir, fa dos anys que governam i hauria d'haver arribat abans, sí. L'haurien d'haver fet abans, sí, jo crec que sí. L'han pogut fer abans? No, perquè hem anat en seguretat. Han volgut fer una carretera que tingui a nivell administratiu totes i cada una de les necessitats i tot i cada un dels informes que ens plantegen, que tingui una seguretat jurídica, que no hi hagi cap tipus de problema. I si havíem d'utilitzar més temps, s'havia d'utilitzar més temps, perquè al final és una infraestructura que quedarà de futur. I per part dels partits, tant els partits socialistes com els partits que donen, la resta de partits que donen suport al govern, més i Podem, la carretera compleix l'objectiu que m'havien marcat en els pactes, en el pacte de governabilitat, a començament en el juliol del 2015. I l'objectiu era un impacte territorial mínim, i anar amb un impacte territorial mínim. Més mínim no pot ser. Té un únic enllaç aquesta carretera. Anem a l'impacte territorial mínim. I, a més, aquesta carretera fa una cosa que no fan normalment i que no fa l'altre projecte, i és adequar la intersecció de Campos. Tenim una zona de serveis quan entres de Campos, des de la rotonda de Cip Mercadona fins a la creu de terme que se'n va cap a la carretera de Felanitx. Aquesta zona, que és una zona de serveis que en aquest moment és una zona que, si passau tots, està degradada a nivell urbanístic i paisatgístic, convertirem en una zona de serveis no degradada, sinó en un passeig peatonal, en una via ciclista i ajardinada i arbrada, per tal de que se pugui integrar de manera adequada dins la xarxa urbana del municipi de Campos. Perquè també volen demostrar una cosa, i és que allà on hi ha equipaments o grans equipaments comercials, les coses se poden fer d'una altra manera i no tirar una nau i que la gent vengui per cá, que és com s'ha fet fins ara. Per tant, intentem fer aquesta doble, o donar aquesta doble visió. Per part meva, no molta cosa més. No sé si, Miquel, vols afegir alguna cosa, i si no, estem a la seva disposició per les preguntes que tinguin. Gràcies. Gràcies a tots. Gràcies.